Jo estava directiu 15 anys vaig estar aquí. Havia jugat tota la vida de futbol, primer regional, no vaig arribar a divisió, vaig arribar a plata, però llavors com a directiu vaig estar 15 anys. I quan ningú esperava, vam guanyar l'ACB, vam guanyar la Copa del Rei, amb un triple últim moment del Xixi Creus, i vam baixar de categoria, vam tornar a pujar i vaig viure la sort de viure algunes finals. I una final amb el Taurés de Vitòria, aquí, a Camp Contrari, guanyant 3-1, i vaig tenir l'honor de muntar tota la celebració que vam fer a Manresa. La final només la perd el que la juga. Però perd tothom si no es gaudeix. Sortiu i gaudiu. Ajudeu-se, heu arribat aquí junts. La suma de tots, el talent de tots, us heu ajudat. Jo he vist alguns partits i heu sigut solidaris, us heu animat. Si avui alguna cosa no surt bé, no passa res ni causa, i la final també la guanyeu. I potser som nosaltres. Per tant, sortiu, gaudiu, i sobretot